Hola, què tal? Benvinguts a l'Entre 3. La setmana passada va tenir lloc a Terrassa l'EGARA Forum Musicae, l'Acadèmia d'Alt Perfeccionament Musical. Sens dubte, un esdeveniment de reconegut prestigi internacional on músics, cantants i directors s'han trobat per acabar de perfeccionar el seu talent i la seva formació. I avui l'Entre 3 ens acompanya una de les seves organitzadores, la mezzosoprano terrassenca Anna Alàs. Així doncs, agafem la batuta i comencem. Doncs batuta en mà, saludem primer la nostra convidada, l'Anna Alàs. Anna, hola, què tal? Hola, com què tal? Estem? Benvinguda. Gràcies. Primer de tot, aviam si ens expliques una mica amb quin color ens has ambientat aquestes boles que ens acompanyen. Doncs sí, he escollit el color taronja perquè per mi és un color que em dona energia, que desperta però no és agressiu i bé, és una nova etapa, diguem, que vaig començar a sentir fa un parell, tres anys. Abans era molt del blau, que encara m'agrada molt, però ara trobo, prefereixo un color així molt energètic, un color que tira endavant, perquè bé, els temps que corren més val tenir empenta. Per tant, càlid i a joc amb la cadira. Ho hem encertat en sí, aquesta oi? Ocasió. Eh? Molt bé. També us demaneu que ens porteu un objecte que us porti, que us signifiqui alguna cosa. De fet, aquest objecte ens hi sentim, diria que els tres que estem aquí tots ens hi podem sentir identificats. I de fet, tothom que ens veu, suposo que també. Ens has portat una mena d'estuig amb tot d'estris. Aviam, explica sí. Una mica què és. Us he portat el meu estuig, si no m'equivoco, de 7è o 8è DGB, wow. De quan estudiava a l'escola Tecnos. Encara està signat pels meus companys de llavors, veu per sota, i ja es veu doncs, que està bastant ple del que són llapis, us bolis, tots molt diferents, i que un diria, realment cal tot això? Però a mi m'agradava molt, i encara m'agrada molt dibuixar, i m'ha quedat una mica pintar i això, i com que ja no hi puc dedicar, ja no tinc temps, doncs crec que m'ha quedat una mica el tic de portar colors diferents, també m'ajuda a l'hora de l'agenda, hi ha el color lila, que és pels viatges, pels vols i això, hi ha el vermell, coses importants que no oblidar, típic, el fluorescent per les partitures també, vull dir, és... Per tant, perdona, la teva agenda és un arc de Sant Martí? Sí. Molt bé. Sí, sort. I sort. No? Sí, sí, llavors ja només fent així, ja al cop d'ull, ja veig més o menys que m'he de fixar. I a la vegada doncs, també simbolitza aquell trosset de casa, no? Clar. Sempre són els mateixos bolis, el mateix lloc, quan se n'acaba un compro la mateixa marca. Ara estic sonant una mica així com maniàtica. No, no, però, és una tradició maca, parlar. No? Una tradició maca. Sí, però és allò de tenir una mica amb tu, perquè sempre doncs, el rotllo de l'anar amunt i avall. Clar. I llavors aquest també petit record d'on vens i mira, sóc una mica ja, hi ha gent que diu una mica talp. De guardar cosetes. I la goma em sembla que també... Perquè... I he volgut destacar la goma perquè la goma me la vaig comprar a Viena quan vaig arribar al 2001. Vaig marxar, va ser el meu primer pas cap a l'estranger de llarga estada, diguem, hi vaig estar dos anys. I bé, com veieu, no s'ha acabat encara, té 12 anys. És la mateixa, eh? És la mateixa, és la mateixa. Et podria dir quina botiga la vaig comprar, si és que existeix. I va ser arribar i necessitava doncs, tot el tema de destris d'oficina i vaig comprar aquesta goma. Té això, 12 anys, no està acabada perquè, com veureu, combino amb la goma prima. Clar. Per la partitura, la cosa fina, no? Però ostres, és d'aquelles coses que sí, la recordo perquè, bueno, per mi simbolitza quan vaig arribar a Viena, quan vaig començar a fer el procés de veure què seria viure de la clàssica, que seria un camí llarg, que seria dur, que reportaria també moltes alegries, però que, bé, que m'havia de mentalitzar del que havia escollit i que abans, amb tot, per totes... I ves aquest petit toc de quan vaig començar, diguem, ja a aprendre'm això, doncs ja que sabia que seria el meu ofici. Doncs ara no esborrarem, ben al contrari, no escriurem res, aquesta entrevista per parlar justament de tot això que ja apuntaves. Comencem fent un balanç justament del que s'ha acabat ara fa un parell de dies, l'EGARA Forum Musicae. Què ha significat per la ciutat i què significa en general aquesta trobada? La trobada significa ganes de fer les coses diferent, per començar. Perquè cursos de direcció i cursos de cant ja n'hi ha. El que nosaltres volíem era canviar, ja n'hem viscut nosaltres, el coordinador general és director d'orquestra, jo soc cantant, per tant quadra perfectament amb les dues especialitats que de moment estem oferint, el de cant és nou aquest any, i la idea era reflexionar sobre el que havíem viscut nosaltres en el cant
He de dir que en el meu cas era tot bastant positiu. En el cas del Diego Martín, que és l'altre coordinador, hi havia coses que les volia millorar, que ell creia que es podien fer millor. I li va sorgir aquesta idea i ens vam enrolar, començar a buscar com ho podíem fer. I a més ja aquest any vam afegir la part del cant, que encara és més innovadora, clar, perquè cursos de cant amb orquestra gairebé, no m'atreveixo a dir que no, perquè hi ha algun cas a Amèrica i això, però gairebé no es fan mai. I menys amb orquestra professional. Clar, moure una orquestra professional, clar, com és la Filarmònica de Cambra de Catalunya, que està fincada aquí a Terrassa, fa 4 anys que es va fundar aquí, 4 o 5 ja, doncs és un punt molt important, perquè la música està molt ben tocada. O sigui, la qualitat del que t'emportes darrere de treball és alt standing. No? Llavors, per això, per nosaltres també era molt important. Part del canvi és que siguem orquestra professional. Després, la integració de les dues disciplines. Li resumia l'altre dia amb una persona així. Diguem, els directors s'aprofiten dels cantants, els cantants s'aprofiten dels directors i cantants i directors s'aprofiten de l'orquestra. Molt bé, no? Fantàstic. Per resumir fàcilment, quan parles amb músics, doncs ja sabem una mica d'allò, però així pel que no hagi estudiat música professionalment, per buscant la professionalitat, una mica és aquest el tema. Llavors, és tot una simbiosi que funciona, però que no et pots imaginar la feinada que suposa. A més, aquesta l'edició de la setmana passada va ser, per primera vegada juntàvem cantants i directors i tots estàvem ajustant, sorgien idees que dius, és tan bona que no puc deixar-la per l'any que ve. Llancem-nos-hi, per tant començaves a improvisar. Fluorescents encara més a l'agenda, suposo. Molt, molt vermell i molt compte, molta nota, però bé, creiem que va anar bé i ara doncs estem en la fase de post, no? De reflexionar com hauria d'anar, què volem canviar i... Després parlarem també del paper del públic, de com acostem, perquè també ha obert les portes al públic, sí, i això és important. És fonamental també per nosaltres que tingui activitats gratuïtes, no per músics, sinó per gent que li agrada la música o que es vol introduir o fins i tot han tingut part d'històrica, o sigui, realment hem parlat molt de la cultura catalana, dels moments de la Catalunya de la postguerra, o sigui que realment a les trobades que hem fet amb personalitats del món de la música també ja hem parlat una mica de tot. I això era fonamental, que hi haguessin activitats obertes perquè els terrassencs es vagin animant, ho vagin coneixent, sí, i finalment el concert. És a dir, que hi ha una part dedicada exclusivament als professionals i una part per acostar... Important, sí. Però, de totes formes, tu com ho veus? Veus que està encara molt l'òpera, la música clàssica, està molt allunyada del públic en general, hi ha un públic molt, molt fidel i molt concret, sí, queda exacte. Molt per fer. Tens raó, hi ha un públic molt fidel, molt concret, minoritari també, persones que, ja els que els diem melòmens, persones que poden arribar en coneixements a superar un músic professional. O sigui, és fantàstic, una conversa... Sí, és com si algú li donés per la història del periodisme. Clar. I potser, ostres, jo no sabia aquests detalls. Coneixem no? algun. M'ho crec. Doncs això, no? Aquest públic és allà, és fidel i a més té la guardioleta per anar a tot el que li pot interessar per anar. No? Jo ara crec que avui en dia, més aviat, la reflexió ja va més enllà de si som atractius o no som atractius, que ho hem de reflexionar nosaltres per la nostra banda. Com la música és música, les cançons continuen parlant del mateix, de l'amor, del desengany, clar, de l'enveja, de la natura, vull dir, continuem sent humans, el material és el mateix, però sí que hem de trobar maneres d'arribar més cap al públic. I d'altra banda, hi ha hagut una política de subvencions, d'afavoriment, de moviment cultural, que d'una banda és molt bona, però de l'altra fet que els programadors no tinguessin, no sempre, però sovint, no tinguessin realment una necessitat de públic. Hi havia una subvenció, aquesta subvenció continuava arribant, per tant, si era atractiu o no, ens hem quedat repetint el format de fa uns 50 anys, que interessava, sí, perquè era una conjuntura cultural diferent, a la gent, per la sensibilitat que tenien, els interessava el noucentisme, tot anaven a concerts. Però ara ja ha canviat. Fem així, tenim el món al palmell. Sí, no? I tant. I llavors hem de reinventar les coses i els programadors ja ho van veient i van, ara sí, ara necessiten el públic. Clar. Ara els diners venen de l'entrada i ara sí que has de connectar amb aquesta gent. Si no, morirà tot. Clar, evidentment cal tornar l'IVA que correspon, això esperem que a poc van fer la reflexió. Mica en mica, clar, certament. I espero que això doncs ajudi tot plegat aquests elements i si no es perd tampoc la música en l'educació infantil, que ens fa tots més sensibles i realment més intel·ligents, si això no es perd, crec que podem aconseguir una altra vegada una conjuntura on la música clàssica sigui present. No cal que sigui la preferència de tot el món, de tota la societat,
però que no decaigui. Clar, certament. Parlem una mica de la teva trajectòria. Vas començar al SEM, vas passar pel Conservatori, l'ESMUC, una beca Erasmus et va portar ja a sortir a fora, cap a Alemanya, allà t'hi vas formar, guanyadora de diferents guardons, el primer premi del concurs de Can Joan Macià al 2005, has actuat al Palau de la Música, al Liceu, Teatres de Madrid, vaja, en definitiva, d'arreu. Ara ets una jove i reconeguda veu, d'aquí de casa però que vius a fora. Com ha estat aquest recorregut? Com l'has viscut? Perquè clar, és imparable i en poc temps, uah. Esperem que sigui imparable, jo m'hi esforço. No ho sé, no miro gaire enrere, sincerament, eh? Vull dir, allò, ara és molt interessant la pregunta, com ho he viscut ràpid? Realment no t'ho sabria dir, he anat fent, sempre mirant endavant. Sempre mirant endavant i a la vegada m'he d'obligar realment a vegades a frenar, 5 minuts, però a frenar i dir, escolta, mira això, que va estar molt bé. I a vegades remenant l'ordinador apareixen fotos, és veritat, si l'any passat vaig estar amb aquesta gent va ser fantàstic. Yeah. Llavors aprofites, recordes i vius. Però realment molt pam, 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 i sí que és un aprenentatge de gaudir, d'arribar un moment de frenar quan estàs en un projecte i dir, escolta, sigues conscient que estàs aquí, que això és una passada, que has lluitat per ser-hi. Però bé, no fent grans escarafalls, simplement un pas rere l'altre. Potser aquesta és una de les claus de l'èxit, no? Cadascú l'èxit el posa allà on vol, però tu creus que has fet aquest camí de l'èxit i més que en vindrà, no? Però és aquesta la clau? Anar-ho, allò, el carpe diem, que diuen. Crec que la clau és que no sóc conscient de cap èxit, suposo. Si et dic, si agafo una mica de pausa, dius, escolta, fa 10 anys això et feia molta il·lusió i resulta que l'any passat ho vas aconseguir, valora-ho, també sigues conscient d'això. Però bé, l'èxit, ja sé, sonarà molt cursi, manual autoajuda. L'èxit és ser feliç. Clar. Aquest és l'èxit, realment. Clar. I probablement un dels més difícils i més avui en dia, que bueno, hi ha molts inputs agressius i això, però crec que aquest és l'èxit i realment també sabem que és un èxit que no és el final de la vida, sinó malament, no? Clar. Mira, queden 5 minuts, ara sóc feliç. No, vas anar buscant. I les decisions, suposo, i fer... Mira, crec que potser la tònica d'aquests anys ha sigut la panxa. O sigui... Allò que sents. Prendre la decisió des d'aquí. A vegades aquest ha volgut decidir coses i a l'últim moment, o potser sí que en algun moment vaig equivocar, i al final amb la maduresa vas aprenent que la panxa té molta més raó, perquè té més records en el fons, sap? Tu vas fer una cosa similar a això i no et va fer feliç, no cal que ho facis perquè no ho faràs bé. Doncs ens mirarem més la panxa, eh? Jo crec que l'hem d'escoltar, la panxa. Entrem en un tema que ja hem tractat en altres ocasions aquí en aquest programa, que és la fuga de talent. A Catalunya sí que hi ha gent formada musicalment, en cant, però se'n van... fora, tu de fet estàs fora, sobretot a Centre Europa, a Àustria, a la República Txeca i països de l'est, que allà hi ha més, haver-hi més oportunitats. És que aquí no hi ha, tu que ho has vist tot, aquí hi ha molt poques oportunitats, la formació que es fa allà de grau ja superior és molt diferent de la d'aquí, estem molt enrere. Exacte, i hi ha dues fases, que és la fase de formació, com tu deies, la fase de formació, anem a Centre Europa, ja no em parlaria ni de fuga de talents, em parlaria més aviat d'inspiració, o sigui, la música clàssica, el bressol és Centre Europa, tots aquests països que has dit molt bé, i per tant, Espanya també és un exponent, també té grans autors, però diguem, si el gruix, i el bressol és Centre Europa. Per tant, escapar-te a fer un màster, un postgrau, això, és el més normal del món, no? Vols aprendre, vols ser filòloga anglesa, te'n vas a Londres. Llavors, la següent fase, que és la greu, sí, és l'autèntica fuga, que és quan et planteges tornar i compartir amb la teva societat el que has après. I no hi ha tornada, perquè hi ha en el tema de la formació, hi ha una formació al Centre Europa molt més professionalitzadora, entres molt més ràpid als teatres, estàs fent ja papers amb una mica més de rellevància, de ben jove ja et veuen en aquells teatres, ja t'ofereixen altres coses. L'inserció laboral està molt més ben organitzada a Centre Europa. Llavors, clar, això ja fa que facis més xarxa laboral a fora. Quan busques fer aquí, és quan passa el que jo recentment parlo també en altres entrevistes i això, que és el que n'hi dic, agafant el símil de moda, del quilòmetre zero. Sí. Tu vas a la fruiteria, et venen el d'allò, el quilòmetre zero, millor, ho hem fet aquí als horts del costat de Mata de Pere, el que sigui, dius, bé, estem cuidant l'estructura d'aquí, no? Nosaltres, actualment, com a mínim a Catalunya, no s'està cuidant l'estructura, l'artista quilòmetre zero. Una persona que s'ha format amb impostos catalans, que dic sí. Catalunya, vull dir també Espanya, tot s'aplica, amb impostos de la zona,
a l'escola tant Conservatori Municipal, l'ESMUC també té diners públics, etc etc. Desapareix cap a un altre país, allà se n'aprofiten de la formació que hem fet aquí, els fan una formació encara més superior, diguem, de màsters i això, però es queda allà l'artista. I la gent d'aquí, a la vegada, se'ls està venent una dinàmica de, valorar molt més un artista estranger. Un nom estrany vol dir més qualitat. Un nom estrany? Un nom... Més que no fas una cara coneguda? No, exacte. Nom, pianista, Chaikom... Bueno, exacte, exacte. Un nom allò que dius, aquest ha de ser bo. Això és una cosa que encara tenim del franquisme. D'haver estat en un país tancat i que aquí no passava, les coses evolucionaven, en canvi fora sí. Per tant, una cosa que venia de fora, com a mínim, havia tingut l'oportunitat de formar-se millor, de tenir més influències, i resulta que ara que són els d'aquí els que estan a fora estan valorats, i el públic encara està entrenat o rep aquests constants inputs de publicitat, de management, sí, de tot, de guaita aquesta o aquest, que ve de fora aquí i guaita, has de pagar 50 euros per veure-la perquè és una passada. I resulta que, si us hi fixeu, constantment estem veient la no sé què més bona del món o el no sé què, ara ja n'hi ha 50 de més bons del món, que dius, bé, no compta, alguna cosa falla, no? Llavors, combinat amb això que li passa al públic, que no acaba de valorar el producte d'aquí, ens trobem que els d'aquí estem, doncs, ben bé fent paral·lel al voltant, tal, però alguna cosa de responsabilitat ens costa molt que ens l'ofereixin. Apareix, eh? Jo des d'aquí agraeixo a tothom que fa confiança, però costa, costa més. Llavors, jo és el que trobo que hauria de canviar una mica, perquè al final, el que tu dius, la cara coneguda, a mi m'ha passat tenir un petit paper al Liceu, però per carinyo, per suport, per ganes de veure'm, he arrossegat 12 persones que mai havien estat al Liceu. En canvi, el meu paper fet per una persona de Rússia, com que tampoc és un paper tan, tan rellevant i aquella persona tindrà tant, tant nom, no hi anirà ningú a veure-la amb ell expressament, aniran a veure la primera figura. Clar. Les primeres figures han de continuar venint, eh? Sí, sí, sí. Però una o dues, tres funcions en l'òpera, uns 4 o 5 concerts l'any, tenim molt material aquí. Tenim material i se l'ha de cuidar. Sí, perquè evolucionarà, acabarà encara sent, serà molt millor. El teu dia a dia ara dèiem de Terrassa, però pràcticament a Berlín, vaja, del tot, excepte quan viatges, amb aquest fluorescent de color i la que marques. Quin és el teu dia a dia? El dia a dia d'una cantant lírica d'òpera, una mezzosoprano, quin és? No tinc gaire rutina, ja t'ho pots imaginar. Clar, i em fujo bastant, no m'agrada gaire la rutina. El màxim que puc dir així, tònica bastant, quan estic a casa meva és moltes hores d'oficina, sí, perquè em porto jo a la carrera. Llavors, 2-3 hores ha d'estar allà el que és el tema de traduir textos, de treball de tècnica, de mantenir fresca la tècnica, de prendre les noves partitures que vindran, perquè sempre va una cosa a l'altra, a vegades ja estàs cantant una cosa i n'estàs aprenent la següent. L'alimentació, cuidar-la molt, perquè l'instrument és el cos, ha d'estar allà per bé, alimentar-te bé per no posar-te malalta, que no ens surt gens a compte, clar, evidentment, clar, per estar fresc, per tenir energia, perquè el coco també funcioni bé. No sé, rutines així de cuidar-se una certa alimentació per l'instrument, però tampoc cap allò, cap gran mania. Però sí que ser conscient de que portem l'instrument a sobre, clar, de que s'ha de dormir molt, perquè són mucoses que es regeneren, vull dir, una vida sana i bàsicament això. No, i és aquest esforç, clar. Només jugar amb el gat, allò... Sí, sí, sí. Amb el gat, que tens un gat, expliquem-ho, sí, també. Sí, sí. Que t'acompanya a tot arreu? O... Bastant, sí, eh? Sí, quan ja... Si marxo de casa més d'una setmana, llavors sí, llavors és frequent flyer, que diuen. Sí? Ja és viatger freqüent. Molt bé. I és un encant, estan tots... bueno, sempre s'emporta de carrer mig passatge. A banda del cant, per formar part d'una òpera, necessites unes certes dots interpretatives. Mhm. Va molt lligat a òpera interpretativa, o sigui, es pot ser bon cantant i mal intèrpret, ha d'anar lligat, hi ha una formació a part, tu suposo que també n'has fet, no? Intèrpret teatral, vols dir? Sí, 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 teatrístic, sí. Sí, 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 és totalment compatible una cosa amb l'altra, que hi hagi o no hi hagi. Hi ha gent que és molt bon actor i que tècnicament, vocalment, a l'hora de cantar no ha assolit tot el nivell que podria haver assolit. Hi ha gent que canta d'una manera fantàstica però que després com a actor no acaba de... Sí, cada vegada es tolera menys que un no sigui un bon actor.
el tema del teatre i dels directors d'escena ha guanyat molt pes en el món de la lírica i sí que ara mateix ja es minoria. Ja, llavors ja entrem en el tema de que estan formats teatralment i cadascú té més gràcia que l'altre, no? Però sí, ja sabem tots que és fonamental, que ja no és plantar-te allà i deixar anar notes. Has d'emocionar el públic i han de sentir que és una obra de teatre cantada. Quins projectes tens ara? Perquè em sembla que te'n vas a Suïssa a l'agost, el juliol també tens l'agenda plena. Sí, mogut. Bueno, ara acabem això de l'Egara Fòrum Musicae i el següent és exacte. El juliol el que tinc és molt estudi, llavors a l'agost fem amb l'Ensemble Daimonion, que ens coneixem ja de fa temps, vam cantar a la Pedrera, a la meva residència d'aquesta temporada passada. Fem un altre programa a Davos, a un festival que hi ha allà, molt interessant. Llavors, ara just acabo de tancar una òpera contemporània que es fa a Barcelona i a Madrid. Ara començarem per a finals de setembre. Sí. Recitals amb un ensemble de vent gallec. Wow. Bueno, l'Àlex Salgueiro, també mig terrassenc, també del Conservatori de Terrassa. Li estan anant molt bé també les coses, té aquest ensemble. Algun recital més per Catalunya, Terrassa. Si tot va bé, crec que hi ha d'haver un recital de duets amb un tenor. El 8 de desembre, a l'auditori mateix, amb queda piano. Queda prenent nota, eh? Sí. Sóc cara de veure per Terrassa, llavors me n'alegro molt quan sorgeix la possibilitat. M'imagino que a tu t'agradaria tornar a viure a Terrassa. Ara ho explicàvem, de marxar fora, però t'imagines a curt o llarg termini de dir, mira, doncs potser la meva oficina la instal·lo aquí i m'ho permet. La veritat és que jo crec que sí, que hi haurà un moment en què acabaré tornant una temporada per aquí a Catalunya. Trobo que segur que arribarà un moment que per temes familiars això serà més personalment, estaré més contenta si estic per aquí, però Terrassa concretament ho veig molt factible. Jo penso que és una ciutat molt adequada, molt a prop de Barcelona, d'entre tot ben comunicada amb aeroports i trens i això, i la mida. A mi m'agrada molt conduir, però no m'agrada aparcar. Difícil, coincidim també. Sí. Has de buscar una barca a cotxes. Exacte. I el tema pàrquing, doncs al final la butxaca també se'n ressent. Llavors, no, encara d'allò. Jo penso que a Terrassa es pot caminar molt bé, es pot buscar prou bé. Sí que amb l'edat vaig notant que la natura cada vegada té més pes, però bueno, també a Berlín tinc el balcó totalment assortit de tota mena de plantes. Però sí, jo veig Terrassa una ciutat molt còmoda per viure i a més amb elements culturals i arquitectònics que ho fan una ciutat maca, interessant, amb la natura a prop. Sí, jo... Si hagués de tornar a Catalunya, jo em veig aquí. Serem veïns, diguem. Molt bé, ens queden un parell de minuts. Suposo que, com tothom, a la dutxa cantes, no? Assages o cantes temes dels anys 70, dels anys 60, què cantes? No pots dir que no cantes, però no m'ho crec. Sempre hi ha algun dia que cantes. Sí, exacte. No, jo canto més enllà del que hagi d'estudiar, d'allò. Sí. Però no la dutxa. He de ser al revés que tothom que canta la dutxa. Què canto? Canto música de ball, canto música animada, canto jazz, a vegades improviso també. Sí, me'n vaig totalment de gènere, per la manera de desconnectar i de cantar per plaer també. Sí. Per aquí. El paper de la teva vida que encara no hagis fet o que creguis que és, o que ara et tocaria fer-lo o que t'agradaria? Jo ara un querubín o una Dorabella, una cosa així, Mozart. Sí, ara sí, tant. Jo un altre Mozart. Amb qui et quedes? Maria Callas, Montserrat Caballé o Victòria dels Àngels? Victòria dels Àngels, pel tema de les cançons. El tema del lead de la cançó el va treballar més ella i jo també és un dels meus punts més treballats, que més m'apassiona. I dels tres tenors? Són totes tres fantàstiques. Pavarotti, anem a la part masculina, el tenor, Pavarotti, Carreras, Domingo... O potser un altre, Creus, clar, diem els tres. O Fredo Kraus també. Però Kraus també, clar. Clar, i l'Aragall també, veus fantàstiques tots. Per ser coherent, em quedaré amb el Domingo per haver-hi treballat, per haver vist la serenitat que té, per la meravellosa veu, per la trajectòria, per voler tants papers, tant evolucionar sempre, una persona molt activa que a més ha tocat molts pals, i l'ànima, quan canta ell és una passada. Tens algun tipus de mania o ritual abans de trepitjar l'escenari? Sí, bé... Que es pugui explicar. No, sí.
Sí, jo tanco comportes. Tancar comportes. Quan he d'anar a un concert, dono tant cap al públic, m'entrego tant, que he de, com de fer una mica de reserva. Llavors, clar, les hores abans estic per mi i això sí que ja ni ho penso, és automàtic. Llavors, quan arribo a l'escenari, flat, tot, ja tot per vosaltres. Doncs haurem de venir a veure't a l'escenari, evidentment. T'agraïm que hagis també estat al capdavant d'aquest fòrum fantàstic que s'ha celebrat a la nostra ciutat, que vinguis més sovint, si t'ho permet l'agenda, i que et seguirem i perseguirem. Gràcies per convidar-me, ha estat un plaer. Molt bé, doncs Anna, gràcies també. I vostès, doncs, fins la propera... Ens acomiadem fins la setmana vinent, eh? Sí, ja comença, hi tornarem. Comença a venir la calor. Comença, ja la tenim aquí. Vinga, passeu una bona setmana. Adéu-siau.